Aquestes són les vistes amb què s'han de conformar els curiosos que visiten el far de Formentor. A 3 quilòmetres de la torre, una tanca impedeix el pas dels vehicles i la carretera es converteix en un pàrquing improvisat. Alguns fins i tot s'atreveixen a esquivar les barreres i continuar el camí a peu. Aquest tram de la carretera està tancat des de l'octubre, quan es va produir un esfondrament. L'autoritat portuària, en vez de resoldre ràpidament aquesta esboldre, que se tractava d'arreglar-lo amb unes obres d'emergència, doncs ho ha demorat en l'OTENS i no han començat les obres fins pràcticament fa un mes. La previsió és que les obres finalitzin al juny, coincidint amb la reactivació del bus. Haurem estat pràcticament un any sense poder accedir a far. I això és una prohibició encoberta que l'Ajuntament no està d'acord, creient que s'havien de fer les coses d'una manera molt més diligent i havien d'haver tingut en compte aquesta sensibilitat i aquesta possibilitat d'anar a far per qualsevol ciutadà. Amb la reactivació del turisme, les immediacions de les barreres són plenes de vehicles mal estacionats, d'aquells que no volen renunciar a una fotografia, una situació que genera cues i maniobres perilloses.